lado, pedimos de manera general que se reduzcan las emisiones en un 40% de cara a 2030. Estoy hablando de emisiones contaminantes de CO2, es decir, el uso de combustibles fósiles. Pedimos que se reduzcan en un 40% para 2030 y en un 100% para 2050. A nivel local, pues pedimos que haya una transición hacia las energías limpias, hacia las energías renovables, tanto por parte del Ayuntamiento como por parte de la Generalitat. Jo n'he proposat tres, molt fàcils. Simplement és que qui contamini pagui, després que hi hagi 100% d'energies renovables i que deixem d'extraure combustibles fòssils. Amb aquestes dues coses ja aturaríem molts dels problemes que tenim amb el canvi climàtic. Demanaria la veritat. Avui en dia els científics i la ciència coneix molt bé que hi ha noves alternatives a l'energia i un sinfín de coses que ens estan ocultant. La relació que tenim amb l'univers i amb la pròpia Terra no es respecta. Amb el materialisme i no volen fugir. No obstant, ara la societat està despertant. Menos CO2!